especials, no? Sí, a veure, diguéssim, no m'he vestit d'Elvis, però m'he posat un modelet que també acaba elegant i també bastant guanxi, perquè, a veure, jo quan diem que vaig vestit d'Elvis quan actua, no? Quan actuava als escenaris de Las Vegas, als petons de campanes. Però vaig mirar unes fotos de l'Elvis que anava vestit amb un, així com de mariner, amb un acte que li devien donar algun premi o alguna cosa, que no anava vestit com els seus shows a Las Vegas, sinó que anava... I una americana gairebé, ja si trobo la foto ja us la portaré, que era molt semblant a una que vaig trobar de mon pare quan era jove, i és la que he portat avui, una tipus com la que porta el Toni Albà quan fa de rei d'Espanya, amb els botons daurats, de color blau marí, tipus d'aquestes d'Almirante, no? O també les pel·lícules del James Bond, quan el James Bond, en aquelles pel·lícules del Sean Connery, que va sobre el James Bond que va vestit d'almirant de la Marina Britànica, doncs un rotllo així, no? Vull dir, també ha quedat bastant planxi, sí. I les ulleres d'Elvis, doncs sí, evidentment és el que la cirera que sempre dona el puntillo és aquestes ulleres que porto d'Elvis, que ja no són de sol, sinó que són amb vidres graduats i que evidentment no em podien dir res, perquè a veure, si l'Ernest París porta un model determinat i el Tamoni, doncs jo porto aquest, no? Has casat a dues persones d'aquí de la ciutat de Reus, suposo que t'ho van demanar ells, no? Que volien que els casés. Volien que els casés jo i a més vestit d'Elvis. I és quan l'alcalde em va denegar això, que va ser el dimecres passat, els vaig comentar, mireu, que jo me vull negar a casar-vos vestit d'Elvis perquè és el que havia demanat d'altres i clar, i com ells m'han dit que volien que els casés igualment, que com que la boda és un dia bastant complicat, doncs preferia que els casés jo, encara que anés vestit d'una altra manera, però millor casar-vos jo que no pas que els casés l'Empar Pont o el propi alcalde Lluís Miquel Pérez. Per què creus que s'ha apretat la possibilitat de... Mira, jo no ho he entès, a mi m'ho vas dir realment. Doncs a veure, perquè és una cosa que l'alcalde delega en mi, una cosa és ser regidor d'un partit determinat com la Cori, puc anar vestit d'home, però diguéssim que l'alcalde el delega en mi, clar, evidentment ell no ho volia i jo doncs caso, me fico al lloc on se fica l'alcalde, allà a la tribuna aquella, doncs clar, evidentment ell potser no volia la foto, doncs jo vestit d'Elvis, totalment d'Elvis, sentat a la seva tribuna, no? I potser, no ho sé, potser ve d'aquí, però bueno, jo tinc, ara us llegiré el que m'han dit, perquè això ho vaig dir que m'ho diguéssim per escrit, perquè tots els periodistes m'ho preguntaven, doncs per no cagar-la, diguéssim, i el que em van dir per escrit és, atès que la competència per oficiar matrimonis civils a la seu dels ajuntaments és una atribució exclusiva de l'alcalde en virtut de l'article 51.1 del Codi Civil. La decisió per delegar un regidor de la corporació municipal compet exclusivament a l'alcalde, que al mateix temps impedirà qualsevol ús d'aquesta delegació que vagi en contra de la bona imatge, hem de saber què és bona, quin criteri té l'alcalde sobre la bona imatge, institucional de la corporació. Com ja vau comentar prèviament, cas que no es compleixin les normes protocolàries acceptades per tots els membres de la corporació, aquesta delegació serà revocada immediatament. Això és el que em van dir. Atentament, l'alcalde Lluís Miquel Pérez, l'alcalde de Reus. Llavors, també hi havia una opció que és que els nomis, amb els testimonis, i jo podíem signar les actes de la boda aquí a l'Ajuntament, al despatx de l'alcaldia, i després jo, el dia següent, anar-me'n a casar-los fora de l'Ajuntament. O sigui, anar-los a casar on volguessin, al carrer, en un mas, en un restaurant. Llavors aquí sí que podien anar vestit d'Elvis. Però ells volien casar-se al Saló de Plens. I llavors el rotllo és aquest, que al Saló de Plens, fer una boda al Saló de Plens en nom de l'alcalde, doncs ell se va negar amb això. Però ja, diguéssim, la trampa és que és aquesta, que també es pot casar, signar els documents i després anar fora i vestit d'Elvis. O sigui, jo fora de l'Ajuntament no hi havia cap problema, anar vestit d'Elvis, com ensenyar el cul, com el que fos. Però dintre, oficiar la cerimònia, en delegació, com a delegat de l'alcalde, no ho podia fer. Això és el que... Llavors, i a mi m'han dit que hi ha hagut regidors en altres poblacions que m'assembla que han casat dintre del Saló de Plens, a l'Arbós i no sé més, que hi va haver un regidor que va casar vestit de diable. De diable, doncs, dels correfocs, no? O sigui, diable amb la d'això. Jo sortia a l'Ajuntament, però el regidor, segons tinc entès, a l'Arbós va casar vestit de diable. Bueno, evidentment cada Ajuntament potser té les seves normes, i jo ara estic valorant de si a partir d'ara negar-me a casar si no vaig vestit d'Elvis i fer que la gent vagin a queixar-se a l'alcalde i que els diguin d'ells perquè no els hi deneguin. Perquè clar, aquesta era la primera petició que s'havia fet, però clar, han vingut 15 persones, 15 parelles, 30 persones, 15 parelles a comentar-me que els casés. Realment el dia de la boda, clar, és una moguda, i ara si jo hagués anat a provocar vestit d'Elvis no m'haguessin donat els papers, perquè havia de dir representar les autoritats que no m'haguessin donat els papers,
Jo crec que és un marrón pels novis també, ara torna a fer-los retrasar la cerimònia, que estan prou nerviosos. Després de la nostra hi havia 5 cerimònies més, d'altres regidors, d'altres nuvis, i el nostre com a molt podia durar mitja hora, una cosa així.